Passa. Hola, Laura. Què és això? Això és un aparell que conté un líquid volàtil en el depòsit de baix. I el tubet aquest? Aquest tubet connecta el depòsit de baix con el depòsit de dalt. I això com funciona? Mira, mira. I per què és això? No me'n recordo molt bé. Cristian. Amb el calor de la mà, una part del líquid s'evapora i fa pressió a l'altra part del líquid per a que el líquid pugi per el tubet. És molt senzill. Jo tinc una altra cosa. A veure. Mira, quan apretem la mà, mira què fa. Perquè s'enfonsa. S'enfonsa perquè al apretar amb la mà l'aire fa pressió a l'aigua i puja pel tubet. Aleshores s'enfonsa perquè és més dens que l'aigua. A veure, deixa. Puja aigua dins del tubet. Això és perquè té un petit forat a dalt. És com la bufeta natatòria dels peixos. Què estic fent, xiquets? Estem fent experiments. Anem cap allà que tenim nosaltres un altre. Mirem el que tenia així. Què és això? Estic extraient l'aire amb aquesta bomba de buit i aquesta por. A mi no m'ha quedat molt clar, però per a què serveix aquesta por? El tapó no deixa que l'aire que hi ha fora entre dins de la botella, però si prens el botó, l'aire que hi ha fora entra dins de la botella. I a veure, vull veure l'experiment. I per què el globus de dins s'infla? Perquè a l'extraure l'aire de dins de la botella, les partícules de dins del globus fan més toques elàstics i el globus... I el volumen del globus augmenta. Veus, aleshores, quan prens el botó, L'aire que hi ha fora entra dins de la botella i el globus vuelve a su posició normal. Que interessant. Pues jo tinc un altre experiment. Mira, veniu a veure. A veure, això és una taula amb un flotador de baix. I Javi va inflar el flotador amb esto. I jo me'n vaig a posar aquí, sentada. Veieu com puja. I tot això està fet amb la força de l'aire. xiquets, sabeu què? Encara l'aire pot fer més força. Com? Amb aquesta ventosa. Anem a comprovar-ho. Quitem aquestes coses. Le posem aquí la ventosa i intenteu tirar, a veure si la podeu treure. A veure? No puc. A veure, deixa'm a mi. A veure, patxa. Tira, tira, vinga. Està molt fort. Proveu, proveu. Va, Cristian, va. Ah! És impossible. Aquest és molt difícil. Anem provant. Marta, vinga. Pues no puc. I com passa això? Perquè dins de la ventosa hi ha buit i les partícules de fora de l'aire el que fan és pressionar els bordes i no puc. Ah, que interessant. Bé, això què? Tia! No s'ha mirat! Mare meva!